ha arrencat de nou el cicle de divendres de contes, amb la desena edició. Aquest esdeveniment va començar originalment al bar Pla de la Calma i ara, de moment, es realitza a la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu. A més, s'ha creat la plaça dels Contes, situada al centre del poble, destinada a crear comunitat, ja que tothom pugui explicar les seves històries. L'associació Cardamuts, i des d'aquí doncs, anem, anem fent diferents activitats i propostes al voltant de la paraula. Tenim el Festival Cardamuts a la primera primer cap de setmana del juliol, després durant tot l'any fem aquesta programació de contes per adults i també l'any passat, juntament amb la llibreria Espai 31 i amb el Blens Xocolata de, de, de l'espai que hi ha entre el carrer Hospital i Tres Auller, vam, vam crear aquell espai, teníem ganes a Cardamots de que les, aquell espai fos la plaça dels contes. I amb, juntament amb ells doncs, hem anat fent durant tot l'any passat i ara que també hem començat al setembre, doncs una trobada mensual. Enguany ha estat protagonitzada per Itziar Recalde, una narradora basca convidada pel Festival de Narració Oral, Mundamots. Doncs, bueno, la Itziar ja havia vingut abans al Car de Mots, al, al segon festival de Car de Mots, la coneixem molt bé, és amiga nostra, és una gran narradora del País Basc, de Vitoria i a més a més hem, hem coincidit amb altres moments. I en aquest, en aquest cas, eh, doncs, arrenquem sempre la temporada del divendres de contes juntament amb el festival Munt de Moig que es fa a Barcelona i altres poblacions com Cardedeu. I el primer, la primera sessió, com és aquesta, la d'avui, doncs és sempre a través del convidat que ha fet aquest festival, el Munt de Moig i ella és ella és la convidada d'aquest festival i nosaltres l'hem tingut aquí de convidada nostra i aquí l'hem disfrutada. Pròximament hi haurà nous esdeveniments del projecte de la Plaça dels Contes compartint cultura.